Enric Tàrrega, que segur que molts la coneixeu. Enric Tàrrega no sobra una explicació, no? El coneguem, és un homenatge d'ell, i jo vaig a convidar a Iñaki de Cabañal Z a que vinga també a cantar-se així una estrofa a mi. Esto, luego la pasta me la llevo yo, pero el espectáculo me lo hace la gente. Iñaki, ¿dónde estás? ¿No estarás por ahí fumando? Es que siempre lo pillo por ahí. En la maqueta la canta Miquel Chill y en el disco ahora también la va a cantar, pero aquí no está Miquel Chill. Pero tenemos está mejor plantado, canta a su bola. Bueno, ¿vamos para allá o qué? ¿Quieres decir algo? ¿Quieres decir unas palabras? Hola a todos y a todas. Una rumbeta valenciana, va. Qualsevol dirà que és un policia secreta dels que rulen pel carrer de la estació. Doctor echant descuixes de la torreta i l'ànima de poeta llen un barret i un bastó. De xiribella el correfoc de la paraula del Carme passant antiga del carreró. Client VIP de la casa de la Viagra, de l'horta a la passionària, de la meua nit del sol. I de l'escola tornava jugant al bou i per el riu eixiré xarmant escama i no han passat ni dos dits en el cul d'un got ni el punt que deixa un avió ni la cendra de la falla. Del cine, de l'últim autobús que va ser a mi. Només vull que era saber dir que jo t'estime i com se vol dia m'anime i te de portar allí. Ai, de xiribella el correfoc de la paraula del Carme, façana antiga del carreró. Client VIP de la casa de la Viagra i de l'horta la passionària, de la meua nit el sol i de l'escola tornava jugant al bou i per el riu els xiquets armant escama i no han passat ni dos dits en el cul d'un got ni el fum que deixa un avió ni la cendra de la falla i tornaràs a trencar els nostres cojons i se veurem en el pit encès en flama i ens trobarem a la lletra de les cançons que les vespres de tardor cantava cosint la iaia.